Bon dia! Dia 4, creuant Catalunya des de l'extrem meridional fins al septentrional, des del punt més sud fins al punt més nord de Catalunya. Bé, quina tarda ahir, encara me'n recordo. Nit molt tranquil·la, sempre dic el mateix, però avui realment he dormit, es notava que tenia son perquè he dormit fins les 7 del matí i no m'ha despertat res, revitalitzant. Però no és el que volia. El que volia era llevar-me més d'hora per poder caminar com més quilòmetres millor sense llum i així poder avançar més. Igual que ahir, però encara més, doncs no he pogut perquè tenia son. Bé, aquest matí he recollit, estava tot bastant humit, bueno, tot no, la tenda estava humida, mullada. Crec que ha plogut encara més durant la nit, no passa res. He agafat la tenda i l'he ficat a fora la motxilla, perquè si la fico dintre, doncs es mullarà tot l'interior, no? I ara mateix em trobo, més o menys, al punt on ahir havia d'acampar. Ha passat una hora i pico, i he caminat uns 4 quilòmetres i pico, i estic aquí. Aquí era un bon lloc per acampar, la veritat, però bueno, no passa res. La idea era avui fer només, entre cometes, 41 quilòmetres, però els 41 quilòmetres els vaig fer ahir. Per tant, avui em toca fer 46-47. I poques ganes, la veritat. Perquè avui creuarem el Pla de Lleida i plou foc. Vull dir, és el lloc més càlid de Catalunya en aquesta onada de calor. I no sé com ho faré, suposo que anar parant i intentant-ho concentrar tot a les primeres i últimes hores del dia, no ho sé. Però ja apreta, ja apreta. Deixem enrere les Terres de l'Ebre i arribem al Segrià, més en concret al poble de Llardecans, on vull per esmorzar. He de dir que és un municipi molt petit. No sé si tindran un bar obert avui, espero que sí. Més tractors que persones. Arribo aquí a Llardecans, m'assento a la plaça, en un bar, i comencen a passar tractors, bobcats, excavadores, de tot. I la gent tan tranquil·la. Arriba un tio amb una cuba d'aigua i comença a ruixar la plaça per netejar-la. I em diuen, et pots aixecar, sisplau? I comencen a ruixar tot on estava jo. Per tota fulla, simplement, a sac. Entrepà de poble, entrepà de pam i mig de llonganissa, que és com aquí li diuen a la botifarra. I a seguir, 12 quilòmetres fins al següent poble. L'objectiu final del dia d'avui, Lleida. Doncs ha sigut molt bon matí. Hi havia un aire fresquet que t'anava refrigerant, t'anava donant, i ha sigut molt agradable. He arribat a un dels pobles, ja no me'n recordo com es deia, després Sarroca, que és on estava ara, i he estat una bona estona editant el vídeo d'ahir. També he menjat alguna altra cosa, he passat per un bon àrea, comprat un refresc, algú de menjar que em quedava, perquè demà és festa, i al sortir al restaurant, és a dir, ara, la pel·lícula és una altra. Oh, és que a Barcelona fa molt de calor. Vine a Lleida. Això és un forn. L'aire és calent. No hi ha ni una ombra. Però això què és? Sauna. No, però és que Barcelona és més humit. Calla, home, calla. Això és un infern. L'infern a Catalunya. 12 quilòmetres fins a Sudanell. El nom ja fa la cosa. Sensació tèrmica absolutament brutal, ara, i la darrera hora i mitja absolutament brutal, però estic veient una cosa. Allà, al fons, mireu, la Seu Vella de Lleida. Ja es veu des d'aquí. Som-hi! He flipat amb Sudanell, perquè arribo de passar al poble i veig que al campanar de l'església hi havia un munt de cigonyes, tipus 5 o 6, i amb uns nius gegants. N'hi havia vist algun cop de cigonyes, però no tantes, molt maco. Sudanell, on m'he comprat un autoregal. Després us l'ensenyo. Ara aquest poble d'aquí, que no me'n recordo com es diu, no he parat, queden uns 5 quilòmetres per arribar a Lleida. I per què tinc tantes ganes d'arribar a Lleida? Em preguntareu. Doncs mira,
Aquesta nit és la revetlla de Sant Joan. Xivarri, petards, històries... Què he fet? M'he reservat un hotel per descansar bé. El que no vaig anar a fer aquesta nit és ficar-me en un camp d'aquests per aquí, de les afores de Lleida, sent la nit que és. I ja el tinc reservat des de fa com una setmana o així, no ha sigut una cosa improvisada. Per això tenia una mica de pressa i volia complir cada dia amb els quilòmetres. Sembla que avui, que ha sigut un dia dur, ho aconseguirem. Arribat a Lleida, la Seu Vella aquí al darrere, ara aniré per aquí, carrer Cavallers, i pujaré pel carrer Major. Aquests últims quilòmetres se m'han fet molt amens perquè m'he trobat una persona, m'he trobat un seguidor del canal, Emiliano, salutacions des d'aquí, que és del poble d'aquí al costat. Ara m'ha dit el nom i no me'n recordo. I diu que ens segueix des de fa molt de temps i bueno, m'ha acompanyat aquí fins a Lleida i he estat xerrant amb ell, m'ha explicat moltíssimes coses. Molt simpàtic. Em passa molt poc això de trobar-me gent, però quan em passa és genial i amb gent com l'Emiliano encara més. Quin gust! No ho sabeu prou. Ostres, està molt bé aquest hotel, No m'ho esperava perquè he agafat el més barat de Lleida i està reformat, té climatització, ara mateix tinc l'aire condicionat a tope, els lavabos reformats, està bastant cèntric, una tele, llit bastant còmode. Molt bé, Hotel Nadal. Jo pensava que a Lleida, avui, una nit de revetlla a les 8 de la nit, estaria tot tancat. I no, estava tot obert. M'ha anat molt bé perquè he comès 2 errors en aquesta travessa. Un, se m'ha acabat la crema de sol. Com pot ser? Hauria de sortir amb la quantitat suficient, no? Doncs mira, no sé, jo pensava que quedava molta i en quedava poca. Llavors he pogut anar al Druni i he comprat crema de sol en stick, lleugera. A veure si em dura, és un pot petit, però per 5 dies o així m'hauria de durar. I també m'ha passat una cosa amb la crema antirrossadures, que és que amb la calor s'ha com desfet dintre el pot aquest petit del Mercadona que tenia i ja no he pogut treure més. I veus que està al fons de l'envàs i no pots treure, és difícil d'explicar. Total, he anat també al Druni i m'he comprat vaselina. Crec que això serveix, no?, per aquest tipus de rossadures i tal. Espero que no se'n desfaci, també. He pogut dutxar-me, rentar tota la roba que està aquí secant-se. I bé, avui han sortit 47 quilòmetres. Molt bé. Bueno, molt bé no. No diríem que ha sigut un bon dia. No ho ha sigut pas perquè ha fet molta calor, ha sigut 80-90% per asfalt i, en fi, el paisatge com bastant monòton i tal. Com a mínim al final ha acabat bé, no? Però he de dir que avui era l'etapa de tota la ruta que tenia més respecte, perquè passàvem per aquí pel Pla de Lleida, que era la zona de més calor, més onada de calor, més 40 graus i tal, i l'he superat. Ha sigut el dia de més calor, sens dubte, però l'he superat, i per això estic molt content. Ja vindran dies millors. Resum: cafès 2, bars 2, un d'ells amb climatització, refrescos 4, animals salvatges, molts conills. Molts. No us podeu imaginar la quantitat de conills. Més de 50. Són una plaga brutal. Dolors a les cames i als peus, crec que és inevitable, caminant tants quilòmetres per asfalt. Crec que m'acompanyaran fins al final de la ruta, ja. Una mica aquí, com de portar la motxilla tants dies, una mica aquí a l'espatlla, res greu. I una ferida aquí al peu de rascar-me de les picades de mosquit. És simplement una ferida superficial de rascar-me, però depèn de com em lligui la sabata, si me la lligo molt forta, ho noto una mica. Llavors, bueno, ara me l'he pogut desinfectar amb el sabó, demà ficar una tirita, a veure... Va ser mala decisió acampar al costat de la bassa aquella el primer dia. Avui sí, anem a encendre la foguera. Aquest és l'espai de cada vídeo on responc les vostres preguntes i alguns comentaris que em feu. Em pregunten si estic fent cold soaking o tirant de bocates. Doncs amb dues coses. Normalment per les nits faig cold soaking, és a dir, cuino en fred puré de patates i durant el dia menjo entrepans. Dit això, aquesta ruta passa per molts pobles i estic tirant també bastant de restaurants. Però bueno, vaig combinant. Em pregunten si he deixat de fer servir Mapi i m'he passat a l'Strava. No, faig servir els dos. Mapi és per planejar la ruta i per seguir-la mentre estic caminant, i l'Strava és per penjar-la, tipus xarxa social,
per penjar el recorregut i que un cop acabat el dia podeu veure el que heu fet. Molta gent no té Strava, però bueno, els que teniu doncs, cada dia ho podeu veure dia 3 i podeu veure tot el camí que he fet, baixar-vos l'arxiu GPX, etc. Al final de la ruta us passaré tota la ruta que he fet per Mapi també. Hi ha algú que no sé si et diu en conya, que em diu que es vol iniciar en el senderisme i vol saber rutes per Collserola. Bueno, m'ho prendré en sèrio. Mira, jo Collserola no m'agrada gaire perquè fa molta calor i està molt urbanitzat. Però si hi ha una ruta que recomano de Collserola és la que coneix tothom, que és la carretera de les Aigües. Des d'Esplugues fins a Badalona, agafes el tram que tu vulguis i està molt maco perquè tens vistes i és bastant pla, etc. També em pregunten si aquesta ruta es pot fer en camins o hi ha massa tram de carretera. Doncs jo ho tenia planejat per fer 90% en camins, però sí que és veritat que jo m'he trobat que arriba una cosa que és un camí i resulta que és un tram asfaltat. És com un camí rural, però li han ficat asfalt. Això és el que m'estic trobant bastant. I també després, no us enganyaré, que hi ha algun tram que estalvio 1 quilòmetre si vaig en carretera i com estic tan cansat i tinc 3 quilòmetres per endavant, vaig per la carretera. Això ho estic fent. Però si volguessis la podries fer 80% per camins, diguem-ne. Després algú també em pregunta si em veureu amb barba i, home, sí, una mica sí, perquè no he portat res per afaitar-me, algú sortirà. I per últim, algú diu que tempesta elèctrica i arbres no és molt bona combinació. Depèn. Si és un arbre sol, farà de pararrajos, perquè està sol i està aïllat. Si estàs en un bosc amb més arbres, com que es dividirà una mica i no fa tant aquest efecte de pararrajos. El que sí que és fatal és estar en un espai completament obert i tu amb la teva tenda. Això sí que és la pitjor combinació. És millor estar entre un bosc que això. Hi ha molta teoria d'això, les tempestes elèctriques. Millor aneu a algú que en sàpiga més que jo. Val, i ara us ensenyo el que he comprat per mi aquesta nit. Esteu preparats? Quina nit és avui? La revetlla de Sant Joan, no? Doncs, home, m'he comprat una coca. Coca tradicional, tu. Bueno, fica que és de cacao. I amb la coca regalaven això. Sí! Cava Jaume Serra. Home, tota no me la beuré. Perquè si no, demà caminarà ta mare. Però un parell de copetes sí que me les beuré. M'he comprat un gel, ara aquí a baix, i l'he estat una estona refredant i ja es nota bastant fred. Em prendré una copa. Anem a obrir-la. Salut i bona revetlla a tothom!